Hola, jo soc la Laura Camacho i avui us vinc a explicar la meva experiència amb el batxillerat. Per posar en context, jo dic que des de primer jo ja tenia un objectiu, no? Una meta clara, que era assolir molt bones notes per tal de poder entrar a la carrera de Medicina. Per tant, jo ja em vaig conscienciar des del primer moment que per mi el batxillerat doncs, seria una etapa dura, no? de molta feina, molta disciplina a aplicar, i per sorpresa va ser, i han set, un dels anys que més he disfrutat acadèmicament parlant. Això ha estat degut, he comprès, a les persones, no?, que em van rodejar durant aquest període de temps i la dinàmica educativa que aplicava al centre. Una cosa que em va agradar molt doncs, van ser els grups reduïts de les classes. Aquests encara rodeixen més amb les optatives, no? Això és una oportunitat perquè tens professorat molt més a prop, no?, per demanar dubtes, per entendre la teoria, i és un punt a favor, no?, per l'aprenentatge. Una altra cosa que també destaco molt i que jo aprecio molt i apreciaré sempre ha estat doncs, aquest suport del professorat, tant acadèmica com personalment, perquè amb mi, que hi ha hagut moments de decaiguda, no? Doncs sempre he tingut algú que m'ha ajudat a seguir endavant, no? A animar-me a seguir endavant, no rendir-me, i és una cosa doncs, que s'aprecia molt, no?, aquest suport. El centre també ha brindat moltes oportunitats per incrementar, no?, aquest aprenentatge. Vull destacar, per exemple, l'intercanvi amb Bèlgica. És una oportunitat única, no?, per practicar, per aprendre la llengua, l'anglès. I per mi va ser una experiència molt enriquidora, no?, perquè aprens de tu mateixa i de la gent, no? Coneixes de gent internacionalment, aprens d'elles, de les seves costums, i vulguis o no, t'enriqueix molt com a persona. I bueno, per finalitzar, dir que si algú s'anima a escollir algun batxillerat, el que sigui, que per molt exigència que aquest demandi, que sempre intenteu disfrutar al màxim, perquè a mi personalment aquests 2 anys m'han marcat molt i els trobo molt a faltar, i que sigui quin sigui el vostre somni, a por ello.